emprenedors i inversors es donen cita durant dos dies a Barcelona Activa i a la seu del Disseny Hub en el marc de l'Angel Capital Expo, una trobada que vol generar noves oportunitats de negoci per uns i altres. Barcelona és la primera ciutat europea on té lloc aquest esdeveniment que organitza Keiretsu Forum, la xarxa d'inversors privats més gran del món. Present a Espanya des de l'any 2007, té en l'estat un dels seus punts d'interès, com a focus d'emprenedoria i generació de negoci. Volem veure créixer aquestes empreses, però també les convidem a anar arreu del món perquè les podem ajudar a nivell de distribució. No només els donem capital, sinó també recursos per créixer i puntualment vendre's. Angel Capital Expo suposa així una oportunitat per donar a conèixer els anomenats business angels, americans, europeus o xinesos, entre altres, projectes de recent creació i en etapa d'expansió però també permet obtenir-ne una imatge externa i global gràcies a la visió d'aquests inversors que permeti una millor evolució del mateix. Fan un matching suficient com per tenir feedback inclús des de diferents punts del món respecte al teu projecte. I potser hi ha mercats estrangers que poden estar més interessats en el teu producte perquè hi ha una necessitat concreta. Evidentment els recursos són limitats no? i has de triar molt bé no? les, les empreses en les que inverteixes. No? Des d'aquest punt de vista, evidentment hi ha moltíssims projectes, també s'ha notat una mica doncs, que amb la crisi doncs, molta gent doncs, una mica a la desesperada s'ha llançat a l'autoempleo, no? i evidentment doncs, bueno, en aquest sentit hi ha projectes bons i alguns altres projectes doncs, que són un molt bon autoempleo però que no són invertibles, no són atractius des d'un punt de vista de l'inversor. No? La celebració de la trobada a Barcelona referma el paper de la capital catalana com a punt de generació d'activitat econòmica. Diuen que l'eix del futur start-up és Nova York, Barcelona i Israel. Barcelona és possiblement ara mateix la ciutat del món, que hi ha treballadors TIC més qualificats a nivell qualitat-cost. Angel Capital Expo també inclou ponències i taules rodones sobre tècniques de màrqueting, aspectes legals o alternatives de finançament.